benvinguts en aquest esmorzar on avui farem una reflexió més del context de Smart City i experiència turística en ciutat. És evident que aquí conflueixen dos elements importantíssims. Per un costat, el posicionament de la ciutat de Barcelona i, per tant, mirant les xifres de turisme i l'actiu que té aquesta ciutat i la proposta de valor que té el turista, per tant, veure com podem mantenir aquesta avantatge competitiva. I sembla que una de les palanques d'aquesta avantatge competitiva clarament és la proposta de valor que la tecnologia de forma transversal en aquesta experiència pot oferir tant al turista com al gestor de la destinació com la pròpia promoció de la destinació. El que hem de fer és intentar identificar quina és la problemàtica que anem a resoldre i a partir d'aquí veure quina és la millor tecnologia per resoldre aquella problemàtica. Amb la qual cosa al final ens juguem amb aquestes dues coses. Juguem per un cantó amb tot un conjunt de solucions que estan al mercat i després tenim una sèrie de tendències que és com cap a on la gent ens va portant, no? Els temes de mobilitat, els temes de social media, el fet que cada vegada més les empreses o la gent que té una oferta es recolzi molt més amb l'opinió que li ve de les xarxes socials, o sigui que sigui molt més important per la presa de decisions. I al final és jugar una mica aquest món, el món de les solucions, el món de les tendències, però mirant-nos sempre des de la primera perspectiva, que és quina és la problemàtica que hem de resoldre. Si som capaços d'estudiar o de visualitzar els fluxos dels turistes a la ciutat, això es pot fer a través d'ascensors o de la informació que tenen les telcos o de les xarxes wifi, això em permetrà crear un mapa de zones calentes de la ciutat i per tant tindré capacitat de poder incidir per tal de redirigir els fluxos dels turistes o per tal de recomanar segons quins espais que no estiguin tan saturats. Tot això em porta en definitiva a poder gestionar la centralització de turistes o la descongestió de les icones turístiques. Amb això el que puc oferir al turista és itineraris alternatius per tal d'anar amb algun equipament que vulgui visitar, potser d'incentivar que aquell itinerari posant un incentiu per tal de que l'agafi. També em permetrà definir a través d'aquest mapa de zones calentes quines són les hores punta o les hores de diferents equipaments i puc recomanar segons quins turistes que vagin a fer una visita pel matí perquè l'altra està saturada, etc. Tindria aquesta capacitat de reconduir. El fet de voler viatjar, de pensar en aquest viatge, de preparar-lo, de després comprar-lo, veure com comprem, després de viure'l i després intentar compartir-lo. El que ha canviat és que ara ja no fem aquestes sessions de diapositives interminables amb els amics per veure les fotos, sinó que les compartim ja fins i tot en el moment en què estem viatjant. Això ha canviat substancialment. També han canviat unes coses importants, i és que abans teníem un únic producte i un únic mercat. Nosaltres fem l'analogia de dir, quan anem a buscar un turista, què fem? El matem a canonades. Per què? Tenim un únic producte, un últim mercat, a veure quants mato d'una canonada. Ara anem amb mira telescòpica. Per agafar un turista, per caçar un turista, has de tenir molt clar aquest turista què és el que necessita i què és el que vol. Amb això, evidentment, la tecnologia ens ha ajudat i el fet que el turista s'hagi tornat social amb aquesta tecnologia també ens està portant unes oportunitats.